Aquí tenim el nostre amic que ve des de Lleida, en Jordi Capell San Pietro, perquè ens conti què ha fet per Menorca. Mira, he vingut aquí a Menorca per fer un repte personal, que és donar el tomb amb tres modalitats a Menorca. Una seria amb el caiac, després amb la BTT i l'últim seria amb el trekking. Conto que són uns 600 quilòmetres, he comptat més o menys, i ho vull intentar fer en menys de 6 dies. Una expedició que tampoc no ha tingut problemes amb el sentit de amb la logística com amb el tracte humà aquí a Menorca. Vull dir, la gent superben agradable, no ha tingut cap problema. A l'hora de demanar algun favor o demanar informació, tothom s'ha portat divinament. I després hi ha hagut alguna anècdota, com ara quedar sense aigua i arribar a una cala i demanar aigua a la gent i no tindre ni un problema. Arribar a un altre lloc, com ara el que estàvem parlant abans, de la part del nord, que no hi ha gaire aigua, trucar a una casa i demanar-li aigua i cap problema. Tot el contrari, obrim totes les portes. Bueno, estic així, molt agradable. Els menorquins han quedat ben tuïda. Molt, per tornar-hi, clar. Estic molt contenta. No he tingut força col·laboració, he tingut, a l'arribar aquí a l'illa he tingut uns companys i molt bé, la col·laboració ha estat amb l'equip que estic corrent, que és Harlov, després amb Aventure Film, després sobretot l'assistència, que són uns companys, amb el Carles i la Montse, i amb la vostra col·laboració de Video Report a Menorca. Moltes gràcies per gràcies tot. Gràcies a vosaltres. Molta sort. Gràcies.